Soc Marta Torroella, de l'Associació de Cuidadores Familiars, i després també parlarà la companya Menxo, també és de la mateixa associació. Bueno, bona tarda, gràcies a totes per venir. Començaré la meva intervenció donant-vos unes xifres. A Barcelona hi vivim 1.610.427 persones, de les quals 348.065 tenen més de 65 anys, poc més d'un 21%. A Horta-Guinardó hi viviu 164.971 persones, de les quals 39.323 tenen més de 65 anys, quasi un 24%. A Barcelona hi ha 95 centres de dia, dels quals 23 són públics únicament. A Horta-Guinardó n'hi ha 19, dels quals només 2 són públics. Traduït en places, 167 públiques, 256 privades i 43 persones en llista d'espera. Finalment, pel que fa a residències a Barcelona, n'hi ha 193, de les quals 22 són públiques. A Horta-Guinardó n'hi ha 37, de les quals únicament 3 són públiques. Traduït en places, 930 públiques, 1.877 privades i 1.985 persones en llistes d'espera. Com veieu, una manca alarmant d'equipaments públics amb llistes d'espera de 4 anys per accedir a residències o pagar més de 2.000 euros en una privada, per no dir 3.000, 5.000, que és el que acostumen a demanar. La majoria de centres de dia comparteixen espai en residències i, el que és pitjor, comparteixen personal per estalviar costos. Nosaltres volem a cada barri de Barcelona, a cadascun dels 73 barris de Barcelona, un centre de dia i una residència de provisió, titularitat i gestió pública. Poden compartir edifici per amb dos equipaments amb dinàmiques i personal diferenciat, centre de dia i residència. Bueno, crec que aquestes xifres alarmants que et poden els pèls de punta, no? Que penses, què passa amb la gent gran, on els portem, què podem fer? Dir-vos que, com a cuidadores familiars, la manca d'equipaments, la manca d'espais per poder portar els nostres familiars és un problema molt gran. Passem la major part del dia amb els nostres familiars a casa. No és una qualitat de vida ni per ells ni per nosaltres. Són persones grans, molt dependents, que es passen tot el dia asseguts en un silló, en un sofà. Nosaltres no tenim eines. Normalment et trobes un dia per l'altre, doncs, que has de tenir cura d'aquella persona, no te n'han ensenyat. No saps com fer-ho. Busques llocs per anar, et trobes amb que tot és privat. Si vols accedir a un lloc públic, doncs hi ha unes llistes d'espera de 5 anys. I si vols accedir a un lloc privat, si pots entrar en qüestió d'una setmana, però et demanen com a mínim no 2.000, sinó uns 3.000 euros, el qual és impossible. Són persones que no tenim cap salari, no cobrem res, i si hem de fer-ho amb les pensions de les persones a les que cuidem, doncs són pensions de 400 euros. Per tant, la impossibilitat, doncs, és aquesta. No? A veure, explicar-vos la vida d'una persona cuidadora familiar. Ja us dic que normalment t'ho trobes d'un dia per l'altre, perquè de cop i volta el pare o la mare ha caigut malalt per una demència, per una Alzheimer, per un Parkinson, fruit de l'edat, que és una persona, doncs, que ja no se desval per si mateix, i tu et trobes, doncs, que un dia l'has d'ajudar a fer el menjar, un altre dia l'has d'ajudar a canviar-se, fins que tot això sí que et necessita bàsicament per totes les activitats bàsiques de la seva vida, no? I què et trobes? No hi ha cap ajuda a fora, no hi ha cap ajuda externa. Tot el que trobes són ajudes pagant, ajudes que t'ofereixen entitats amb afany de lucre amb les quals no hi podem accedir. Hi ha molts cursos, hi ha moltes coses, però tot és entitats amb afany de lucre. No hi podem accedir, no cobrem cap sol. A part, no tenim temps o no podem deixar a la persona que tenim cura sola a casa, que és un dels problemes bàsics nostres, que passem les 24 hores cuidant aquella persona.
Hem intentat, doncs, per moltes vies, parlar amb l'Ajuntament, hem anat a moltes entitats a demanar suport, ajuda. No hi ha ajudes per les cuidadores, doncs, bàsicament no hi ha res. Fins al punt que creiem que ens hem tornat font de negoci. Font de negoci perquè sí que es fan tallers, sí que es fan cursos, però bon, un taller pot costar 300 euros i a part, el que comentava, no? Em pideixes mentrestant a aquella persona. Per tant, és una situació molt dura que crec que no ens la mereixem, ni com a dones, ni com a persones, ni com a éssers humans. Tampoc es mereixen la situació els nostres familiars. De cop i volta es troben obligats a passar tot el dia a casa, perquè si els vols portar a un lloc, no n'hi ha. Llavors aquestes persones deixen de tenir una vida física, que ja no se les valen per si mateixos, una vida social, perquè no es poden relacionar amb el reste del món, o sigui, queden totalment aïllats, amb la qual cosa no m'estranya a vegades aquestes pèrdues de memòria que perden aquesta gent. Sí que existeixen Alzheimer, sí que existeixen demències, però si a part d'aquesta gent no la seguim alimentant, de fer activitats, de reciclar la memòria, de reciclar tot el que hem conegut al llarg de la vida, és que encara se'ls oblidarà més, perquè no es relacionen amb ningú, tret que no sigui la cuidadora, nosaltres, o si tenim sort que podem accedir amb ella, una cuidadora professional. Hi ha la diferència entre la cuidadora familiar i la cuidadora professional. La cuidadora familiar seríem nosaltres, les filles o els familiars, i la cuidadora professional és la que ve a partir de que el teu familiar té un grau de dependència, dos o tres, que són les que pots demanar al servei d'atenció domiciliària, que sí que tenen una preparació i tenen un salari. Salari irrisori, ho sabem, treballant a hores investives i bueno, tot el que hem parlat a vegades, no? Però això seria ja posar-nos a dins del servei d'atenció domiciliària. Tornant a les cuidadores familiars, el desemparo és total. No ens sentim recolzades per res ni per ningú. Et trobes normalment amb que ho has de fer tu, sense saber com, has d'enfrontar-te a malalties que ni els propis metges saben com tractar-les, un Alzheimer doncs no sap tractar, un Parkinson no sap tractar, una demència no se sap com tractar, i tu com a filla o com a persona, parlo molt de les filles perquè normalment és tasca de dones, no? Perquè ja es donarà per sobreposat que serà una filla qui s'encarregui de tota aquesta tasca, o ja s'ocuparà el sistema de que sigui una filla que hagi de fer aquesta tasca. Amb la qual cosa és dur, és molt dur, només puc dir que és molt dur. Bueno, menys jo sempre he parlat molt de la meva tasca com a cuidadora, m'agradaria també que, ja que estàs aquí, afegissis també la teva pròpia, no? Bona tarda, soc Menxo. Estic amb la Societat de Famílies Cuidadors i la veritat m'estic relativament fa poc perquè no ho coneixia i bueno, que sí, fa molts anys que cuido, com diu la Marta, la meva mare, que té una malaltia que no ha parlat ella perquè no es dona molt, però els cuerpos elevin i ara actualment té 94 anys, o sigui, independentment d'això. Llavors ha sigut un temps que bueno, ha sigut la dedicació a les 24 hores del dia. No té si vas a comprar, has d'anar corrent, o bé has de dir a una veïna, a mi dir, per favor, que diguis un moment, mitja hora, que vaig a comprar això, vaig a comprar l'altre, tinc corrent sempre, i bueno, és un no viure. Per una altra banda, tens la satisfacció doncs, que l'estàs atenent i el millor que saps, el que pots, perquè també no disposes d'anar a mitjos per poder informar-te de com fer-lo. Perquè sí, n'hi ha algun procés, però llavors te trobes això, que has de deixar una persona, amb la persona gran, això s'ha de pagar, i clar, lo comido por lo servido, llavors no es pot, el que passa que mira, a poc vas aprenent, ho vas escoltant, algun concert sí que he fet en plan gratuïts, però clar,
molt esporàdics, però bueno, he fet alguna cosa precisament per això, per informar-me i entrar-me com tenia que tractar aquest tipus de malaltia que m'afectava a mi. Vaig tenir la sort que al final d'un curset d'aquest vaig conèixer la Marta i altres persones a l'associació, van explicar el que era, i llavors vaig veure que almenys realment hi havia persones amb el mateix problema que tenia jo i que tenim el 99% dels cuidadors. Problemes de família, problemes econòmics, problemes de salut, vull dir, una sèrie de coses i almenys te trobes una mica, doncs, no sé, aliviada, no? O entesa per aquesta associació. I, bueno, doncs sí, tot anava fent bé, anàvem fent, però al final això doncs, ha mermat amb la meva salut. I això la meva mare no ho sap, evidentment, però no la puc cuidar jo a casa, ara ja m'han dit que no, que jo no estic, que jo estic perquè me cuidi. Bueno, va caure l'ànima al sostre a sobre perquè no, és que no sabia què fer, jo estava ingressada i no sabia què fer. I bueno, el que diu la Marta, vam tenir que recórrer, però esclar, un dia d'un dia per l'altre, perquè és diferent, quan veus una malaltia, que dius, pues, vale, pues mira, és l'edat o és el que sigui, i va evolucionar o va enrere, o... però quan el meu cas va ser el cuidador, que va ser de sobte, llavors, vull dir, de veritat, vamos, em caia, no? I llavors l'únic que vaig poder fer és, tot a través del telèfon i de l'hospital, doncs, contactar amb una privada, perquè esclar, és que no podia fer res més. Independentment que jo pagava 2.500 euros, però és que, per una banda, patim per la part econòmica, i patim per la meva malaltia, i patim per la meva mare, que acostumada a estar a casa portada en un lloc així, o sigui que de veritat, horrible. En aquells moments tenia l'apoio de l'associació, perquè ja estava amb l'associació. Bueno, em van venir a veure l'hospital. Van venir a veure l'hospital, es van oferir, vull dir, ajudar-me amb tot el que podia, però clar, el neguit no el portava jo. I bueno, quan vaig sortir, vaig exposar això a l'Ajuntament, a l'assistenta social, i bueno, vaig tenir la sort que m'han donat una plaça. Aquí era el Guinardó. Jo sóc de Gràcia, però bueno, m'és igual. Però a pesar de tot això, reconec que hi ha molta manca de molts cuidados, de moltes atencions, de moltes coses, perquè és que el que diem, no tenim un sou, no tenim res, no tenim cap reconeixement. Inclús a vegades, no és el meu cas, però la pròpia família dius, mira, ja t'apanyaràs tu, és la mamà i sempre has estat tu amb ella, o la mamà o la tia, perquè és el que diem, a vegades són també tios, menys, bueno, també em sap greu que la tieta la deixis al final així i també l'has de fer el cop de mà, o sigui, o el fill o el nebot, no? Però jo trobo que l'ideal és que la família, vull dir, davant d'aquests casos, facin tots una pinya i dius, vale, tu és la responsable perquè sempre ho has sigut, però ara hem de fer un cop de mà aquí, un cop de mà allà i no, a vegades, desesperament no t'hi trobes. Clar, tot això, encara que només sigui parlar-lo, a l'associació de cuidadors ho parles, ho entens, veus que hi ha casos pitjor que el teu i llavors ara t'hi veus un cop de fer un cop de mà amb aquestes persones perquè dius, estan pitjor que jo, que és lògic, no? I bueno, trobo que l'associació de cuidadors fa doncs, un bé molt bo. Independentment que també, lògicament, les residències, encara que amb els problemes que tenim amb aquestes, però falten places i falten atencions i falten persones que puguin atendre això, perquè és el que diem també, cobren uns sous irrisoris i bueno, llavors no van com massa, s'ha buscat la vida per un altre puesto. I també per això considero que s'ha de ser vocacional, perquè és que cuidar amb una persona gran, bueno, gran o jove, però una persona ja vegetal o no sé, amb aquests problemes s'ha de tenir vocació, perquè és que no. A mi l'altre dia em deia una amiga, que va venir a veure la meva mare, diu, noia, jo no sé si podria aguantar això si li passa a la meva mare. Dic, ho podràs aguantar, dic, perquè és que arriba un moment que és la teva mare i ho has de fer. Diu, potser sí, diu, però ja no trec les ulleres de sol perquè me poso aquí i em posaria a plorar. De veure el panorama, veure la teva mare, el que ha sigut i com està, dic, doncs mira, jo contenta, li faig carícies, li faig el que puc, i bueno, però és una cosa que portes a dintre. I totes aquestes coses, aquests problemes, torno a insistir, amb l'associació de cuidadors, vull dir, ens comprenem, ho xerrem, ho expliquem, intentem ajudar-nos i, bueno, jo per mi trobo que és una cosa molt bona,
i independentment treballem també doncs, perquè hi hagi més residències, més tinguem ajuda, en fi, una sèrie de coses, però moralment és fabulós, és una ajuda fabulosa. Inclús el problema que tenen aquestes residències, no sé, també amb el que puguem també ens tenen per poder ajudar amb el que sigui. O sigui, que això és la meva experiència, no puc dir res més, ho sento. Jo sóc la Este Martín, sóc metgessa de família, no treballo en aquest barri, però vinc en representació d'un moviment, que no sé si l'haureu sentit, que es diu Rebel·lió Primària. És un moviment que aglutina en aquest moment a professionals i usuaris de la sanitat pública. Jo vull dir per començar que jo no sóc política ni sóc sindicalista, no tinc res contra cap dels dos, però la gent que estem al moviment som professionals de la sanitat pública i usuaris, que ens hem vist obligats a sortir al carrer davant del que està passant, no? I perdoneu-me perquè vull que surti això perquè crec que és important que ho veiem aquí. Vale. Us ensenyo la meva consulta. Jo sóc una metgessa de família, faig de metge de família, faig recerca, treballo a la comunitat, faig investigacions, faig una feina de metge de peu. Aquí és la meva consulta, però m'he vist obligada, el que us dic, per tal com han anat les coses en els últims anys, a adherir-me al moviment. No? Crec que en aquests moments, amb el que està passant al país, no? Tenim una obligació professional amb la població i amb nosaltres mateixos de prendre part, no? Perquè estan desmantellant el sistema de salut públic de forma encoberta, de forma molt insidiosa, si voleu, a poc a poc, un trosset aquí, un trosset allà, des de fa molts anys, fins que ha arribat un moment que estem tenint que això s'acaba de veritat. No? Llavors, clar, un pot dir, bueno, mira, és que clar, ens han venut el sistema privat i poder és important, també potser funciona bé, potser funciona millor, per què no? Bueno, no perquè tots, un moment o altre, tant per opció personal com no personal, farem servir el sistema públic de salut. Tant si volem com no, hi ha gent que no pot triar, i que evidentment, a l'hora, però els que estan triant un 30% de la nostra població d'aquest país, de Catalunya, té una assegurança, una mútua, aquests també hauran de fer servir la sanitat pública, perquè la sanitat pública és el que funciona, i això no ho diem nosaltres. Això està publicat i té evidència des de fa molts anys al món mundial. No és que estiguem dient és que el sistema públic de salut és bo i ens el creiem i com que jo hi treballo i ho vull defensar. No, és que això, senyors, està demostrant que és el que és eficient econòmicament i de cara a la salut de la nostra població. Per això hem de sortir, per què? Perquè hem vist que hi ha hagut una davallada en el finançament del sistema de salut públic que ha provocat que en aquest moment una persona com jo, que fa 15 anys que treballo aquí, jo vaig anar a fer el MIR al País Basc i vaig tornar fa 15 anys que hi treballo, que dius, bueno, poden ser molts, i segons com ho mirem, són 4 dies. En aquests 4 dies, la davallada en el que jo he vist a la consulta és de por. Llavors, què passa? Vosaltres, no, com a usuaris, veieu un tros. Nosaltres veiem l'altre tros i a més estem sent còmplices, perquè clar, tu estàs veient el que passa, però dius, hòstia, jo he d'estar aquí a la consulta cada dia i formo part, vulgui o no vulgui. Per tant, davant d'aquesta conjuntura hem dit, bueno, sí o sí hem de sortir a dir com a professionals i com a de la mà dels usuaris, que fa molts anys que ho esteu fent, no podem més, no? Per què? Bueno, perquè hi ha unes dades objectives que estan recolzant el que us dic. Això, no sé si ho haureu vist, des de fa 2 setmanes, amb les xarxes plenes, els diaris, els professionals estem molt avançats, però a nivell d'usuaris també ha arribat. Això són les dades que publica el Ministeri, ja no parlem de Catalunya, parlem de l'Estat, no? El Ministeri publica aquestes dades, només, no us avorriré, no? Però només mireu la figura aquesta. Això és una figura que li diuen com una serp, si veieu, això és la cua de la serp i arriba la boca de la serp. La ratlla que teniu a dalt, és aquesta ratlla blava, és la despesa que s'està fent des de, en els últims anys, on comença la boca, que seria aquí, seria on comença la crisi, 2008 més o menys. La despesa que es fa de gas sanitari a l'atenció especialitzada i la que es fa en atenció primària és la corba vermella. Com veieu, la boca de la SER, des del moment de la crisi, s'està obrint. Això què vol dir? No hi ha quartos, però tots els quartos que hi ha estan anant descaradament a un lloc. Que un diria, ostres, poder aquí hi ha algú que treballa a l'hospital, No, no és una guerra primària-hospital, Algú de l'hospital diria, bueno, és que nosaltres també necessitem recursos, no? Per tant, ja està bé que creixem. Ja, senyors, però és que
està demostrat al món mundial que el que garanteix la sanitat, la salut de la població és un sistema d'atenció públic primari que funcioni. Per què? Perquè tots veniu a la primària. Nosaltres filtrem, nosaltres resolem el gruix i després les coses als que no arribem arriben a l'hospital. Si vostè dona tots els diners a l'atenció especialitzada, aquest filtre ja no el podem fer, no? Llavors, com veieu, la boca de la serp no fa més que obrir-se. I ja a la mascarada, és això detallat d'aquí, aquesta blava continua sent l'atenció als hospitals, la vermella continuem sent nosaltres, que som l'atenció primària, i per què es barreja el gas farmacèutic, etc. Bueno, el que anava, hi ha una diferència bestial entre el que s'està financiant a l'atenció especialitzada de la primària. I hi ha con numeritos claros, no? Això és el total de la despesa en sanitat pública, no?, que hi ha cada any, des del 2014, que en teoria, senyors, no sé si ho senten, però la crisi ja va passar fa 3 anys. La crisi ja s'ha acabat. Per tant, ja s'ha acabat la crisi, però les xifres són aquestes. Hi ha una part de gent que ho està notant més que d'altres, no? Això és atenció especialitzada hospitalària. La part de despesa que s'està gastant. 2014, un 61,4% del total de la despesa sanitària pública ha anat a l'atenció especialitzada dels hospitals. Que torno a dir, no hi tinc res en contra, al revés, els necessitem, però no és el sistema que garanteix la salut de la nostra població. El 2015, 62,4%, i aquest any llevamos para bingo con 63,6%. Paral·lelament, tot el que va a l'especialitzada hospitalària, a resta de l'atenció primària. Atenció primària, tenemos, no es pot dir, però mierda y compañía. O sigui, això és la part del pressupost de la despesa en sanitat pública que has destinat a atenció primària. Però vostès, si sentim el conseller o sentim a qual... No, què? A tots, els que hem anat tenint, hi ha una frase supermaca que la sentireu de tots. Volem una sanitat, una atenció primària forta perquè és l'eix del sistema. Això ho diu el Comín, ho va dir el Boí, ho va dir la Geli, tot. Perquè aquesta frase tan maca és una evidència. Nosaltres, com sabeu, els científics, ens agrada molt parlar en temes d'evidència, no? Evidència vol dir coses que ja han demostrat que tenen resultats positius. Doncs hi ha una evidència que l'atenció primària és la que garanteix la sanitat a la gent, a tots nosaltres, no? Per tant, l'hem de fer forta, i això ens ho diuen. Però després, quan van a repartir diners, passa això. Dius, bueno, mira, escolta, mira, és que estem en crisi, jo què sé, no? Arrimemos el cinturón. Nosaltres, els primaristes, i ens coneixeu tots perquè tots sou pacients nostres i ens veieu, tant els metges com les infermeres, com els treballadors socials, com el personal de servei, la gent que treballa a l'atenció primària, som masoques d'arrimar l'ombro. A nosaltres ens van dir, miri, escolta, heu d'aprendre a infiltrar, perquè el traumatòleg té molta llista d'espera. Vam anar, ens vam formar i estem infiltrant a les consultes. Ens van dir, escolta, el cirurgià té molta llista d'espera, us heu de formar perquè esteu preparats. Ens vam formar i ara estem fent cirurgia als ambulatoris. Escolta, és que el dermatòleg té molta llista d'espera. Ens hem format i fem tot a l'atenció primària. Però no perquè ens ho creiem, perquè sabem que l'usuari el que té fàcil és venir a la nostra consulta. I sabem que quan veniu a la nostra consulta no voleu que us enviem 2 mesos al dermatòleg. El que voleu és que ho resolem. I ens ho creiem i ho assumim. Per tant, el nostre tarannà sempre ha sigut d'arrimar l'ombro. Però clar, ha arribat un moment que arrimar l'ombro no se puede más. Perquè clar, paral·lelament al govern que ha anat fent, hi ha una crisi i clar, com que he de repartir els diners cap a altres bandes, anem traient. Llavors, primer va ser traient personal. Bueno, a veure si podeu, amb 2 metges, se jubilen 2 metges, però no els cobrim, a veure si podeu entre tots. I nosaltres, que som masoques, vam dir sí. Perquè nosaltres tenim un tarannà, la gent d'atenció primària, que no hem reivindicat en tot aquest temps que porteu els usuaris donant la llauna, els professionals en general hem estat... Per què? Perquè ens creiem una mica el fet de vinga va, aquí arribaré l'ombro, aquí arribaré... Sí, però clar, ara què passa? Doncs ara què passa? Que tant arribaré l'ombro, us porto aquest Twitter perquè he buscat del Sant Pau però no n'hi ha. Això és un tuit del compte de les urgències de Vallebron, però podria portar un també de Sant Pau, del Clínic, del Vitxe, és igual, podria portar de tot arreu, no? Dijous 13, muy recientito, de ayer mismo, 77 pacients pendents de llit, el més antic del dia 7. Per tant, jo em trobo malament, jo no sé si he anat a urgències últimament, clar. Clar, jo he treballat a urgències, tots els que som metges de família, aquí som uns quants, no?
Clar, tots hem fet d'urgències, jo fa 15 anys, jo us ho dic, no, crec que no fa tant de temps. Bueno, tu anaves a l'urgència, pringades, perquè tal, però bueno, la gent estava en un box, havies d'ingressar, venia una persona amb 85 anys que tenia febre, pneumonia, s'ofegava, la ingressaves, trigava, doncs feies els anàlisis, tal, i a les 12 hores estava ingressat. Ara, senyors, vostè va a urgències? És igual que tingui una pneumònia, que tingui un càncer de còlon, que tingui una obstrucció intestinal o que l'estiguin transfundint. Estarà en un box 3, 4, 5, 6 dies, en el mejor de los casos, porque en el peor se va a casa. En el peor se va a casa, ¿no? Llavors, clar, arribar a l'hombro està bé, però clar, ha arribat un moment que arribar a l'hombro no basta, perquè jo ja no els puc aportar a casa, els pacients. O sigui, clar, llavors, això ho patirem tots. Tots, vull dir, perquè un moment o altre ens tocarà anar a una urgència d'un hospital, no? Clar, això no us avorriré, no? Però hi ha tot un... Per què ha passat això, no? Hi ha tot un estudi fet per gent, bueno, això no ve d'avui, ja ho sabeu vosaltres més que jo, perquè jo m'he incorporat fa poc, no? Però sabeu que això ve de que, bueno, poco a poco, poquet a poquet, sense que ens adonéssim, els diferents governs han anat, cojo un trocito y lo privatizo, cojo otro trocito y lo privatizo. Como privatizo el Bisbal, en Barcelona no se entiende, no se entera. Como privatizo en el Clínico, el Nou Barris no se entiende. Pim, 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 pim. Pim, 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 no us avorreixo, mil lleis i mil reformes de les lleis, cada govern que ha vingut més o menys me lo voy organizando, no? Aquí us he posat una diapositiva infumable de totes les lleis i tots els anys, des que hi ha la reforma de l'atenció primària, als anys 80, com hem anat desfent el nostre sistema públic de salut, no? Però la gran conclusió és aquesta, no? O sigui, nosaltres tenim com és l'estructura del nostre sistema públic, suposo que tots la coneixeu, i millor que jo, perquè jo no soc una experta, ja us ho dic, eh? Departament de Salut té una empresa, el CatSalut, i el CatSalut com l'organitzo? Amb l'ICS, que és una macroempresa, no? Però, fixeu-vos, és una macroempresa dentro de otro rollo de coses, no? Vull dir, aquest ICS, això ja és opinió personal, és el que hauria d'estar a tot aquest quadradet. No. Aquí hi ha un festival de coses, no? PICS i altres entitats benèfiques, empreses amb afany de lucre, empreses públiques, consorcis, societats mercantils... Què és això? Això són sistemes de contractació molt difícils d'entendre. Molt difícils d'entendre. Per tant, quin és l'avantatge quan una cosa és molt tèrbola? Que és molt difícil de fiscalitzar. Clar, perquè jo, hasta que entiendo com va el consorci del Clínic, ara ja me l'han canviat i m'han fet una EVA. Quan entiendo la EVA, està a punt d'aprovar-se una altra llei ara de nova gestió de societats amb amics. Per tant, d'aquesta manera tinc a tothom ben enganyadito, ara agafo i el servei de rehabilitació lo vengo a no sé quién. I quan t'estàs enterant d'aquest, fan un altre. I així per tot el territori. Què passa? Això és molt difícil de controlar. Aquí vaig externalitzant coses del sistema públic i nadie se entera. Porque no, porque como lo... Ah, a mi m'interessa molt les residències, però jo la pediatria no sé, o la fisio no sé. Per tant, tu t'encarregues, quatre us encarregueu d'això, tres, quatre d'altra cosa, i d'aquesta manera han desmantellat el sistema sencer, o estan a punt de fer-ho, no? Bueno, aquesta foto, no? Seria el que estem parlant. Aquesta és la foto, no? De... D'on estoy? Búscate. Búscate, saps o no? O sigui, búscate a primer ver on estàs. No, clar? Llavors, tu dius, bueno, no, però dels metges. Mira, nosaltres ara, això, a tall d'anècdota, nosaltres estem, mira, aquí està l'Eva, que quan Cristian Barrios, de l'Oriol Primària, tu comences a parlar, tens un grup de WhatsApp, 200 tios, no? Professionals tots de l'atenció primària de tot el territori, i sembla que estàs treballant en empreses diferents. O sigui, jo estic treballant a la Guinaueta i surto a les 9 de la nit per dir alguna cosa. Escolta, a Guinardó surten a les 8 i mitja. A no sé on entren a les 7. Dius, a veure, o sigui, com? Bueno, això és una tonteria, no? Però hi ha una heterogeneïtat. O sigui, tu ets pacient en un lloc i l'altre és en un altre i els drets són diferents. Els grocs són entitats privades en àmbit de lucre. Imagina. Perquè no es veu, eh? No es pot llegir, però... És, sí, tot el groc... Imagineu-vos, eh? Imagineu-vos. I estem en un avantprojecte de llei per això encara afiançar-ho més, eh? Vale. Bueno, únicament dir-vos que, clar, la població, com sempre, va per davant nostra. Jo reconec com a professional que hem estat una mica no acomodats, sinó que ens creia a l'argument dels nostres directius, una mica entre cometes. Va, vinga, hem de fer un esforç, vinga, va, l'hacemos, no? Llavors, la població heu anat lluitant i nosaltres hem estat una mica, no va, que va ser possible.
va ser possible, no, o sigui, ja ha arribat un punt que ja no és possible nada, per què? Perquè arribeu a la consulta, us derivem a operar-vos de catarates, et diuen del departament, bueno, és que catarates no és una operació greu, no és, no és un problema greu, no, ja, però és que el que està amb la catarata a casa seva i no pot sortir perquè està sec, ja sé que no és una operació de vida o mort, però tens 2 anys sense sortir de casa. Ara això sí, anem a Gàmbia a operar tot Cristo, eh? Vull dir, clar, no pot ser, o sigui, una catarata no pot estar 2 anys, una pròtesi de genoll, una pròtesi, no poden, doncs estan, jo al Guinardó no conec tant, però a Sant Muntanya està en aquest temps, no pot ser, clar, el pacient ve un dia i un altre, i tu què has de fer? Jo no puc operar catarates ni puc operar, no, no puc operar, però bueno, no descarto com ho acabin fent fer, eh? Bueno, en fi, davant d'això no ens ha quedat una altra, després ho explica el Manel és que és metge d'aquí de Guinardó. Neix el moviment Rebel·lió Primària al març d'aquest any. La nostra intenció, obligació, és que no podem més. Cadascú amb el seu tarannà. Això neix a l'Hospitalet de Llobregat, que estan bastant més fotuts que nosaltres. A partir d'allà, si aprèn d'una metge, que irremeiablement s'extès. Per què? Perquè el terreny està abonat. Vull dir que estàvem tots desitjant que algú sortís per enganxar-nos, perquè estem tots exactament igual en tot el territori. No? La nostra reivindicació com a moviment és la mateixa que la vostra. Volem un sistema públic de salut 100% públic. 2. Volem que l'atenció primària, més enllà de la frase, sigui el pivot del sistema públic. Torno a dir, no perquè jo sigui primarista, no és aquest el tema, sinó perquè s'ha demostrat que és el que la població, que garanteix la salut de la població i que és eficient. I després ja, per bé dir que no quede, que si s'ha passat la crisi, que totes les retallades que hem tingut es reverteixin, perquè no hem vist cap relació de retallades de tot el que se'ns va treure del 2008 cap aquí. Bueno, en fi, per acabar, tot i les dificultats, el nostre objectiu és estar al nostre costat. Vull dir, jo suposo que ho teniu clar, no? Però jo sí que, entro no mea culpa, no? Perquè sí que jo puc parlar per la Sant Muntanya, que és el que conec. No? A la Sant Muntanya hi ha un moviment associacionista brutal, aquí està la Trini com a representant, no? De les plataformes de defensa de salut pública. Fa anys que està donant pel SAT i els professionals feien així, saps o no? O sigui, no. Llavors, jo et dono la meva culpa. Tots no estem igual, és veritat, som un col·lectiu difícil de mobilitzar, nosaltres com a professionals. Jo penso que sí que ha arribat l'hora, com diria aquell, eh? Ja ho veurem, però en aquest moment molts estem empenyent perquè això s'aturi aquí, no? Us heu portat un acudit que crec que és molt gràfic, no? Que no sé si l'heu vist. Diu, centre de salut, aviso. Se ruega a los pacientes que durante el periodo estival acuden a la consulta provistos de médico. Aquest és l'altre drama, eh? Aquest estiu no hi ha metges per fer substitucions, que no sepais. I si em permeteu un minut, us poso el vídeo del nostre moviment que dura 30 segons, sí, perquè veieu del que estem parlant, eh? Bueno, únicament per dir-vos que nosaltres estem en representació aquí, però tot el territori s'està movent. Llavors, de la mateixa manera que els usuaris ens heu demanat l'ajuntament. Nosaltres som el pariente pobre. Tu saps allò de quan tens els germans i un germà amat? L'atenció primària és el pariente pobre, sempre ha sigut. Perquè ja és més fàcil m'engurejar. Ja, perquè el poder que tenen l'hospitalària davant de la primària no té res a veure. Quin és el... Poden facturar a estrangers que vinguin al parc aquí, per exemple. No és solo eso. No és solo eso. Incluso a nivel de usuario se queja mucho más de estar esperando en urgencias
que muchas veces las urgencias tampoco son urgencias, si pasaran a través del CAP no se derivarían, ya no se tendría que ir al hospital. Pero claro, la fuerza que tiene el hospital, y tú lo sabes perfectamente, incluso a nivel de médicos, de colectivos de médicos y tal, esto la atención primaria, dice mucho más que somos el pariente pobre de la medicina. Yo esto lo dije hace 40 años porque he trabajado 40 años. Somos la puerta ineficiente de la medicina. Sí. Y en cambio somos el ABC de esa medicina. Pero que hay una parte que es culpa nuestra, ¿eh? Porque hay que decir que nosotros cuando llegan los sitios de poder no queremos estar. Los hospitalarios quieren estar en todas partes. Los familia tenemos un complejo de inferioridad de siempre. Eso también ayuda, pero sobre todo ayuda que la gestión de los hospitales da un dinero y un tejemaneje que en la primaria no lo tienes, ¿no? Entonces no tienes esa opción de mangonear. Eso una. Y luego que no verás primaristas en ningún puesto de poder, ni empezando por la universidad. Te quiero decir que dentro de lo que es el ámbito sanitario, la atención primaria no es no tiene poder. Los profesionales que se dedican a la primaria tienen un concepto más de lo que es la medicina y tal. Somos los machacas, somos, como tú dices, venga va, todo tal, y posiblemente los que no tienen ese perfil tan así son los que quieren subir. Digo yo, ¿no? A mí porque se me escapa. Tanto... Yo te digo que se me escapa porque yo me he dedicado toda la vida a estar en una consulta. O sea, ahora estoy aquí por narices, pero no por opción personal. Te quiero decir que se me escapa. Lo que tengo claro es que no conozco entre la gente que bueno, y a otras familias que estáis aquí, lo podéis decir, ¿no? No verás en los consejos asesores de ningún departamento ni en ninguna parte. O en muy pocas partes estoy con mi familia, verás internistas, cirujanos, no sé qué, que no tengo nada en contra de ellos, pero que nosotros como colectivo profesional somos un colectivo ninguneado, pero que creo que también nosotros lo hemos hecho así, igual que la enfermería, exactamente igual. Y luego que creo que la gestión de los hospitales es muy fácil de mangonear en la primaria, algo que hay. Por eso no es más fácil de mangonear. Bueno, Manel, para. Bueno, yo. Básicamente voy a explicar, bueno, sí, que hablo de la rebelión primaria, si es como un movimiento también apolític, no tiene res a veure a ningú. De fet, això va començar al març d'aquest any amb un metge, un company nostre, que es diu Francisco Aguacil, que treballa de metge a Canvi de Let, que pues, per tot això que ha explicat la ESPE i els companys, pues, un dia va dir, això no, així, el que deia la ESPE, que també hem estat anys que sincerament nosaltres no dèiem res. Fins que aquest home doncs, va començar amb una companya seva a dir que això no podia ser, no? I mitjançant un WhatsApp i un Twitter van començar a parlar entre tots i hem anat formant tot aquest col·lectiu, no? Que bàsicament el que volem és el que ha dit l'ESPE, no? Intentar lluitar perquè la sanitat sigui realment pública i sobretot la primària. I clar, jo estic de metge aquí a l'ambulatori de Guinardó, fa 2 anys que estic, però bueno, bàsicament no sé si voleu que expliqui alguns problemes més concrets. Sí, nosaltres més o menys els problemes que tenim és el que ha explicat l'ESPE, però bueno, passat a nivell de l'ambulatori, que pràcticament a tots els CAPs, més o menys de Catalunya, el problema és el mateix, no? És la saturació, les llistes d'espera, que sobretot tot ve per això, no? Les demores als hospitals, no? Que trobes en una situació que tu envies una persona, pues, el que diu l'ESPE, no? Pues, perquè l'operin de cataratas o de llunol i té unes llistes d'espera d'un any, però bueno, que les llistes estan maquillades, no? Perquè els polítics diuen que són 6 mesos perquè jo això tampoc sé com ho fan, no? Però ho maquillen tot, que en realitat és igual que són 6 mesos, però en realitat és el doble, no? Després el que ha explicat l'ESPE, que després n'hi ha tota una maranya de serveis que realment no són públics. Per exemple, nosaltres aquí a rehabilitació en diem en un centre, que és Fisiogestión, que està a la Diagonal, que ara fa un mes van dir que hi havia un escàndol de diners que ha quedat tot amagat, no volien saber res com acaba la cosa, però no és un centre que, o sigui, nosaltres us enviem a vosaltres a fer una rehabilitació i et deriven a un centre privat que allà ningú sap ni com es financia, ni com està, ni jo ho sé, eh? Sí, tot això ho explico perquè és el que veiem dia a dia, no? Després, el dels ingressos dels hospitals és una vergonya que envies amb una persona. Nosaltres a vegades ve alguna persona i dubta si l'envies a l'hospital per el que es trobarà a urgència, perquè el que diuen és perquè pot estar 2 dies esperant perquè l'ingressin. O sigui, és que tampoc és una qüestió bàsica, no? Fonamental, que no pots ir, que vagis a un hospital
i estiguis amb un passadís allà amb un, esperant perquè t'ingressi o perquè facin alguna prova. Que després el problema de les demores a primària, sobretot, hi ha una falta de personal. Ara que venen les vacances, per exemple, bueno, o sigui, es tanquen les agendes, no posen a ningú perquè substitueixi, te'n vas de vacances i, per exemple, tu vas, bueno, per exemple, jo vaig de vacances la setmana que ve, bueno, és casualitat, eh? I igual algú ve, no sé, em sembla que no hi ha cap present meu d'aquí, però bueno, és igual. Si venen a demanar visita, li donaran visita per mi fins al setembre i no torni. O sigui, això també és una cosa que jo crec que és intolerable, no? Que tu vas a demanar visita pel diumenge de capçalera i que no donin visita d'aquí a un mes, no? Que això, la causa fonamental és perquè no posen a ningú que substitueixi quan no hi ets, no? I es reparteix una mica entre la resta dels companys, però bueno, això no va venir per tu, ni pel pacient, ni... Després que bueno, després hauria de parlar dels directors que tenim als CAPs, que bueno, la figura del director que tenim ara és una mena de... no sé com dir-li, no? Una mena de fiscalitzador i gestor i només pensen en l'economia, no? En que no receptis farmes que siguin cars, que es posen uns objectius, que és això, no? És totalment, de vegades, surrealista, no? Per damunt de la salut de la persona és que has de prescriure coses que no siguin cares, no? O sigui, i, bueno, demora de proves complementàries, bueno, clar, i una altra cosa, sí, molt important que diu la ESPE, que a vegades, clar, diuen que no troben substituts, però és que els hi fan uns contractes de merda, parlant en clar, eh? Per exemple, companys nostres que no tenen plaça, busquen feina i els ofereixen uns tipus de contractes per treballar, que és que a vegades, com diuen, és per el que paguen, perquè fan contractes com mitjos, en comptes de contractar-te per la jornada completa de 35 hores setmanes, els fan contractes de 20 hores per setmana, a la qual cosa, doncs, a vegades els hi paguen tan poc que és que no treballen. Bueno, de fet, jo tinc molts companys que han hagut d'emigrar directament. Hi ha molts metges i infermeres que, doncs això, que se'n van a Anglaterra o a altres països a buscar-se... Bàsicament... Això és un problema, però bueno, ja dic que aquests problemes són aquí al Guinador, però bàsicament aquí hi ha companys d'altres ambulatoris que bàsicament són a tot els CAPs, eh? I bueno, més o menys això és el que volia dir. Bé, doncs, en primer lloc, jo sóc la Maria Rovira, sóc militant de la CUP Capgirem Barcelona, també sóc militant d'Endavant, però avui ja estic com a regidora de l'Ajuntament de Barcelona per la CUP i que des de fa dos anys, doncs, porto tota l'àrea de drets socials, si bé és cert, doncs, clar, la militància en el barri ja havia fet, doncs, que treballéssim temes com els que ens porten avui aquí. Dic que per nosaltres, bé, ahir retíem comptes del que havíem fet durant aquests dos anys a l'Ajuntament de Barcelona i dèiem i parlàvem de que com els col·lectius com vosaltres que esteu avui aquí, doncs per nosaltres sou la nostra brújula, sou el referent i sempre que intentem fer propostes a l'Ajuntament de Barcelona, doncs sou vosaltres, no?, amb les que treballem i amb les que les fem conjuntament i per tant doncs que també mostrarà la voluntat de referenciar-vos sempre en la mesura del possible i de continuar treballant conjuntament amb vosaltres perquè creiem que és l'única manera que té sentit doncs, la nostra acció política dins de l'Ajuntament. També dic que és el primer cop, jo crec, que en aquests anys que faig així xerrades que veig que hi ha tantes dones a una xerrada. Això no és un fet normal, però igual que no és normal, tampoc és una casualitat. Estem parlant de cures, estem posant la vida al centre i per tant som les dones les que majoritàriament doncs, assistim en aquests espais. I això em porta a parlar del que jo doncs, m'havien dit que parlés, no? Que és una mica situar tot el sistema de provisió de cures a la ciutat de Barcelona, però que també ho podem fer extensiu arreu del país. Per què som les dones les que curem i les que tenim cura de la vida, les que reproduïm la vida i les que tenim cura doncs, de les persones a les que ens estimem? No és perquè haguem nascut dones, no,
no és perquè tinguem més ganes d'estimar que no pas als homes o per les altres persones, sinó que vivim en una societat patriarcal que des de sempre ha fet que les dones assumíssim el rol de cuidadores, que les dones assumíssim aquell rol que quedava relegat a la llar, que quedava relegat de manera invisibilitzada, confrontat amb el rol productiu de l'home, un rol que es visualitza en el si de l'espai i en el si de la societat. També no és casualitat que parlem de les múltiples privatitzacions dels serveis que hi ha hagut, com ens explicaven les companyes, o la manca de serveis que hi ha en l'acompanyament a les persones, perquè vivim en un sistema capitalista que necessita fer de qualsevol dret a mercaderia. I no és casualitat que tinguem constructores que en el seu moment es van a omplir les butxaques amb el totxo, ara gestionant residències de gent gran. El capital té la seva manera de continuar buscant beneficis. Per tant, ens trobem que vivim en una societat patriarcal i en una societat capitalista que vulneritza i que ataca directament els nostres drets per treure'n benefici i posant les dones com a mà d'obra barata, que no cal pagar, que faci la feina de cures de les persones que fan funcionar la maquinària i que fan funcionar la societat. Davant d'aquesta situació, la nostra proposta política i la proposta amb la que entenem que cal treballar per posar la vida al centre, és precisament posar les persones i no els lobbies econòmics i no els interessos privats i no el lucre ni el benefici en el centre. Creiem que la reproducció de la vida és fonamental i ha de ser l'eix vertebrador de qualsevol societat. I per fer-ho creiem que és imprescindible que l'administració pública garanteixi tot el sistema de provisió de cures a la ciutat de Barcelona. Ara ens ensenyaven el mapa d'externalitzacions que hi ha dins del sistema sanitari públic català, però és que jo quan veia aquest mapa pensava en el sistema de l'àrea de provisió d'atenció a les persones de la ciutat de Barcelona, que és exactament el mateix, o inclús hi hauria més groc, perquè bàsicament des dels anys 90 a la nostra ciutat s'han dedicat a externalitzar la gestió de tots aquells serveis públics de l'àrea d'atenció a les persones. Això ho veiem amb el servei d'atenció domiciliària, que tenim persones aquí que porten una lluita des de fa molt temps, ho veiem també amb el servei de teleassistència, ho veiem amb les educadores, ho veiem amb les cuidadores invisibilitzades, que ja ni formen part d'aquest esquema, però que són fonamentals perquè el sistema públic que tenim actualment i el privat no arriba a coses tan bàsiques com ajudar una persona a pujar les escales quan no ho pot fer i acaba de sortir de l'hospital, i per tant són aquestes cuidadores que tampoc ningú mai les ha referenciat ni les ha tingut en compte i fan possible la vida de moltes persones. Per tant, nosaltres el que demanem és que l'administració pública assumeixi les seves responsabilitats, que des d'una òptica també feminista en una ciutat i amb el govern que tenim actualment, que s'autoanomena feminista, que teòricament té una mesura de govern per la democratització de les cures, entenem que el que és fonamental és que primer comencem per referenciar totes les dones que treballen en tots aquests serveis de manera precària, sota grans directors que cobren molts diners i que les treballadores no acaben veient, i per tant que comenci a donar la importància que això té a través de la municipalització d'aquests serveis. I són molt pesades amb el tema de les municipalitzacions, ho sabem, hem entrat moltes propostes, la gent fins i tot n'ha fet mofa, però realment és que estem convençudes que és l'única manera de garantir la sobirania de les nostres vides, la sobirania reproductiva i la sobirania de cures de les nostres vides. I per què? Perquè quan nosaltres municipalitzem un servei, el que estem fent és que l'administració pública, és que el col·lectiu sigui qui tingui la responsabilitat, sigui qui tingui el control real d'aquell servei. Per tant, no hi ha cap empresa, no hi ha cap directiu que es pugui lucrar d'aquell servei. No hi ha cap directiu que de manera opaca gestioni aquell servei. Hi ha una total transparència des de l'administració pública
per fer funcionar doncs, un servei essencial, com seria el servei de teleassistència o els serveis de cures que ara mateix doncs, van a les llars de les persones i les veïnes de la ciutat de Barcelona. D'aquesta manera també garantiria condicions per a les seves treballadores dignes, perquè ara mateix les empreses privades no estan acomplint els convenis que hi ha, s'estan saltant els plecs de condicions que hi ha en les diferents situacions. Però per què s'ho salten? I l'administració pública i els que governen ens ho diuen així. No tenim mecanismes de control. No sabem com controlar les condicions de les treballadores dels diferents serveis, perquè malgrat ja aquesta licitació, a no ser que ens aportin proves, clar, treballadores escanyades, que fan uns horaris, que qualsevol es queixa, perquè si no no la tornaran a trucar, fes-li que aquesta treballadora a sobre t'aporti proves fent una reunió amb la tinenta d'alcalde que te la dona d'aquí 6 mesos, perquè tu puguis demostrar que l'empresa que et truca quan li dona la gana s'està saltant un punt que posa en un plec contractual que amb prou feines hauràs pogut trobar, perquè tenim una llei de transparència, aquests contractes són superdifícils d'aconseguir, tant que a la CUP no ens els donen quan els demanem a vegades i tenen l'obligació. Per tant, o sigui, és impossible que això, amb 30.000 persones que són les que estan externalitzades a l'Ajuntament de Barcelona amb diferents serveis, que això pugui funcionar i que això es pugui fiscalitzar. Per tant, què diem? Que no es tornin a treure a concurs aquests serveis, que l'Ajuntament assumeixi les seves responsabilitats, que com a ciutat assumim que l'atenció a les persones és un eix vertebrador de la nostra política i per tant que municipalitzem, que garantim condicions dignes, que garantim serveis de qualitat dignes, perquè també el que passa és que s'estan retallant molt els serveis perquè els diners no arriben on han d'arribar, sinó que arriben en els càrrecs directius d'aquestes empreses. I també una altra cosa que creiem que és important, i és que el control dels diferents serveis estigui compartit entre les treballadores, entre les usuàries i entre la mateixa administració pública, de tal manera que puguin decidir el rumb d'aquell servei i puguin canviar aquelles coses que creguin que cal canviar. Per tant, nosaltres entenem que per posar les cures al centre, per posar-nos les persones al centre, el que és important és que hi hagi un control popular, un control públic per assegurar doncs, la finalitat del servei públic, que la titularitat, la gestió i la provisió sigui 100% públic. I serem tossudes, serem pesades, però entenem que aquesta és l'única manera de funcionar d'una manera que garantim vides dignes pel conjunt de veïnes. Hola, bona tarda. Soc la Maria José Carcelet i estem a José Luis Oliver. Som membres de la coordinadora de les 5 residències que gestiona una filial de la Gatela. També com a coordinadora, posteriorment, estem lligats també amb Sos Gent Gran de la Federació. Nosaltres hem patit de primera mà la feina que fan les constructores quan venen a aquest sector. No? A les 5 residències l'any 2016 es va adjudicar la gestió, perquè són residències públiques però de gestió privada, perquè bueno, crec que hauríem de començar dient que el model no és bo, és a dir, quan tu privatitzes la gestió d'un servei i no controles, l'estàs posant a la mà d'una empresa privada que òbviament no ve perquè els teus arcs estiguin meravellosos, òbviament venen a fer negoci i és molt fàcil perquè els mecanismes de control òbviament no funcionen. Doncs en el nostre cas, una vegada que es va acabar el totxo, doncs les constructores van decidir que aquest era un bon sector per fer negoci, no? També. El 2016 es van convocar 5 concursos a 5 residències públiques de la Generalitat a Barcelona, totes són de Barcelona ciutat. A les 5 se'ls va adjudicar la gestió a la UTI Gestas Procear, que és una filial de la constructora Baquena. Només adjudicar la gestió ja vam veure que allò no funcionava. Vam començar la seguida a veure un deteriorament molt gran.
però bueno, de moment nosaltres ens anaven queixant com podien, sense, de fet no hi havia cap moviment dels familiars, no? Però a final d'any, quan la Generalitat s'hi va prorrogar la gestió de les residències, doncs ja en algunes de nosaltres ens va advertir que una vegada que tinguessin les pròrrogues, immediatament el que farien seria reduir el personal. Nosaltres des del principi ens vam dir que no estàvem d'acord, perquè el que teníem molt clar era que els plecs eren idèntics als plecs d'altres anys, per tant, el que s'havia adjudicat s'havia de complir. Nosaltres enteníem que si es reduïen el personal, primer era inviable, absolutament inviable, que es pogués atendre bé a nostres familiars. Vam presentar, vam recollir signatures, vam començar primer amb els enviar-nos, que són, doncs, són nosaltres, perquè bueno, va coincidir que teníem un grup una mica més guerrer, no? I bueno, doncs vam començar allà. Vam recollir 77 signatures i vam presentar a la Generalitat dient que no estava d'acord amb que es fessin les retallades i amb tota una sèrie de deficiències que hi havia a la residència just des de que estava aquesta empresa. Vam estar fent moviment, no vam tenir cap solució i de sobte vam descobrir pues, que no estàvem sols, no? Malauradament, que hi havia quatre residències més en la mateixa situació. Per tant, a partir d'aquí ens vam organitzar, hem estat al carrer, suposo que ens heu vist perquè hem procurat fer molt de soroll, ho hem aconseguit, no? Ha estat una feina complicada perquè nosaltres diem que ens ha costat 6 mesos que la Generalitat es adonés que tenia un problema, perquè nosaltres sí que teníem unes respostes que era vivíamos en Galicia, el País de les Meravilles, les respostes eren que no hi havia cap problema. Tot el que digui ara la consellera, les respostes per escrit és l'empresa diu, l'empresa manifesta, tot és perfecte. Fins que no hem sortit al carrer, fins que no hem estat donant, posant-nos en evidència, no hem aconseguit res. Vam tenir diverses reunions a la Generalitat, el que nosaltres sí que pensàvem al principi que, bueno, doncs que havíem arribat a un punt, finalment s'han enterat, no? Però veien que el que ens feien en definitiva era entretenir-nos una mica. No? Finalment vam acabar recollint 15.000 signatures, estonetes, perquè malauradament treballem i després havien d'anar a cuidar els avis. Vam recollir les 15.000 signatures, vam tancar en una residència, vam estar 12 hores a la plaça de Sant Jaume, sortir tot a la premsa, bueno, hem fet tot el que hem pogut. I ara estem en un punt en el que teòricament el tema s'hauria de resoldre. La consellera es va comprometre a solucionar-ho, no perquè hagin fet inspeccions i per això s'han adonat que tenen un problema, perquè les inspeccions que s'han fet, la resposta sempre ha estat això funciona perfectament. Tots sabem, i si no us expliquem, que les residències, les inspeccions ja saben, ja s'hi expliquen abans que es farà una inspecció, per tant, això d'inspecció no té res. Evidentment, a la nostra en concret, la primera vegada que van anar, els que saben que no hi havia grues per moure els avis, i van sortir noves de trinca. Després algunes no les van veure més, però bueno, això és el que té, no? el que ha dit. Bueno, arran de tot això, en aquest moment estem en un punt en el que sembla ser que ho tenim mitjanament encarrilat. És a dir, nosaltres demanàvem, i hem estat demanant tot el temps, que el que volien era tornar al personal que teníem abans, que ja era insuficient, i m'explico per què. Perquè nosaltres, o sigui, el que els concursos estan fent amb unes ràtios de personal de 2010. Això vol dir que la situació que havia 2010, de la situació de la gent gran, evidentment no era la que tenim en aquest moment. Per tant, ens trobem que estem treballant amb una ràtio de 2010 per a uns avis que en aquest moment estan infinitament pitjor. Si abans hi havia avis mitjanament autònoms a les residències, en aquest moment no en trobem cap. Per tant, això què vol dir? Que si aquestes ràtios ja eren justes al 2010, o sigui, ara és evident que són absolutament insuficients. Nosaltres, de moment, el que estàvem demanant era tornem a les ràtios de 2000 d'abans, a les retallades, i a partir d'aquí haurem de discutir què passa, perquè és evident
que amb les ràtios que hi ha en aquest moment, no en aquesta residència, a cap residència es pot atendre bé els avis. És impossible, perquè el número de gerocultors és impossible que pugui assumir la situació de deteriorament de la que estan els avis. Nosaltres demanàvem això, continuem després discutint què farem després, i demanar un nou concurs. I ara m'explico per què per nosaltres era important el nou concurs. Demanar un nou concurs i, evidentment, demanaven també que solucioni la resta de feixes. Què vull dir, què vull dir amb això? Quan es van adjudicar o quan es adjudiquen a les residències a empreses privades amb ànim de lucre, en aquest cas a l'OHL, que evidentment ha vingut al CAA, és evidentment especular, hi ha un problema. No només el problema és que es fan una oferta a la baixa per aconseguir la gestió, que en aquest cas ho van fer. Penseu que de les 5 residències, en 2 de les residències van fer una oferta a la baixa aproximadament d'un 15%. Això volia dir que sobre un valor de licitació que ja era molt baix, perquè estava molt per sota de la pròpia cartera de serveis. Penseu que la cartera de serveis està establert per a un grau 3 aproximadament uns 61 euros amb 46. Ja la licitació es va fer a 54 amb 29, també evidentment retallant. O sigui, el 2016 retallant sobre les ràtios de 2010, tot i així la OHL va ofertar un 15% per sota. En alguna de les residències ens ho volia dir que de 61 amb 46 per avi vam passar 43 amb 31. I això, a més, té un problema afegit, és que com que també subcontraten, evidentment subcontraten la cuina, la queda guanyat tothom. Si ja és impossible fer-ho amb els nivells de 2010, si això li posem que la Generalitat ho fa per sota i a més es fa una oferta que és absolutament inviable, això que vol dir, òbviament, s'emporten a concurs, però està clar que fan. Evidentment la cuina, l'alimentació és penosa, la neteja és penosa, o sigui, no funciona absolutament res. No? Però posem-vos un exemple. En el tema de la cuina, l'altre dia vèiem pollastre al forn, alitas de pollo. És allò perfecte per un avi, o sigui, és el que s'emmenjarà més bé de tot el món. Per tant, nosaltres quan dèiem volem recuperar el que teníem abans, però com que tenim molt clar que aquesta situació no soluciona retornant a les ràtios que tenien abans de la retallada unilateral, deien, per nosaltres és molt important no concurs. I ha costat moltíssim, perquè tot i que la Generalitat no tenia i no té cap obligació de prorrogar aquesta adjudicació, semblava mentida, doncs no ho volien fer, és evident, perquè no ho volien fer, perquè els és un meu molt més barat. Nosaltres estem demanant un nou concurs, encara hi ulls, un nou concurs en què les ràtios s'ajustin de veritat a la situació de la gent gran. I evidentment estem demanant que a l'hora de valorar les persones que concorren a aquest concurs es tinguin en compte altres valors que no siguin exclusivament els econòmics. Perquè si és només i el que prima és el valor econòmic i l'oferta econòmica, ens trobem on estem. No? I evidentment també està clar que no podem al 2017 fer un concurs amb unes ràtios per sota de 2010, amb una oferta, amb un valor de licitació per sota de 2010, perquè és absolutament inviable. Per tant, nosaltres demanàvem aquestes coses i demanàvem, òbviament, que s'obligués a l'empresa a resoldre la resta de deficiències. Finalment, ha costat molt, hem arrencat, esperem que això es porti de veritat a la pràctica, que es farà un nou concurs, perquè tot s'ha de dir, després de la declaració que va fer la consellera al Parlament, el dia 29, vam tenir reunió el dia 1 de juny, de juliol, dia 4 de juliol, i al començament de la reunió el director de Protecció Social, que suposa que és qui ha d'implementar allò que diu la consellera, diu, li vam dir, bueno, ja esteu volem veure els plecs, no? Volem veure perquè ens interessa, perquè tenim molt clar que els plecs que de veritat seran el que marcaran les condicions del contracte, volem veure consulta i volem tenir molt clar que evidentment el que es valora
que es valorarà més l'atenció, es valorarà més el que ofereixen d'atenció de serveis a aquestes empreses que no, evidentment, el tema econòmic. La resposta va ser, no, home, no. El 2000 no, no, el farem el 2018. Dic, home, poseu-vos d'acord, perquè la consellera diu una cosa i vosaltres dieu una altra. Per aquesta raó, bueno, doncs vam fer una roda de premsa i vam dir que bueno, que exigíem a la consellera que li digués al seu personal com havia de fer les coses que estava prometent, no? En aquest moment estem que sabeu que la Catalunya Sí que es Pot va presentar una interpel·lació i a continuació es va fer una moció. Es va votar ahir al Parlament i es va votar evidentment tots els punts que nosaltres demanaven, per tant entenem que ara sí que estem a la recta final. Recuperarem el personal que teníem abans, es farà un concurs per 2018 i entenem que se solucionaran la resta de deficiències. També és molt important en aquesta moció, perquè anàvem més coses entre elles, era el tema de la situació del personal. Com està el personal a les residències? O sigui, els gerocultors tenen uns sous vergonyosos, treballen en unes condicions evidentment penoses, i una de les coses que es va votar en aquesta moció era millorar la situació del gerocultor. Nosaltres entenem que això és una lluita que nosaltres d'alguna manera hem fet per separat, perquè bueno, nosaltres no hem tingut en aquest cas el recolzament, no hem pogut tenir el recolzament del personal, també una mica pel que es deia abans. No? És molt difícil que una persona que està en una situació absolutament precària es posi al teu costat, perquè això significa que demà passat no treballa. No? Hi ha residència, una de les residències ens estan fent contractes d'un mes, estan treballant en contracte, sense contracte, i quan porten 15 dies treballant li fan un contracte d'un mes. Aquesta gent evidentment no està en condicions d'oposar-se a res, absolutament a res, perquè s'està llogant. Sí, però em refereixo que... Clar que no es pierde. Clar, no es mata, però saps... Que lo que conseguido hasta ahora. Sí. Las condiciones que teníamos entonces está claro. Eran así, y nos jugábamos claro, pues, sí, el trabajo, y sí, nos descontaban y tal, sí, porque sí, si olvidamos que la única está claro, puerta que tenemos es la unión, está claro, esto es lo que nos mata, está claro, esto es lo que nos mata, sí, no, sí, cambiaremos, sí, nada, no, no, no cambiaremos nada, no, no, si no está, nos movilizamos, como ha dicho, está claro, todo, cada uno desde sí, sí, no, pero está claro, un poquito de la mano para que los sí, políticos, al fin y al cabo, también tenemos a veces lo que queremos, o lo que se vota, o lo que tal, la única manera de movernos es empezando porque la ciudadanía empiece a decir, ya estamos hasta la... Bueno, nosotros tenemos... Sí, por eso digo nariz. Sí, sí, nosotros tenemos muy claro que estamos aquí no por lo que dijo la... Sí, sí. Sí, sí, nosotros tenemos muy claro que estamos aquí. Tenemos muy claro que estamos aquí no porque por lo que dijo la consejera en la televisión ayer o antes de ayer. No estamos aquí. No, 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 no. No. Que sí. Pero hay una cosa clara. Nosotros tenemos muy claro que estamos aquí porque hemos estado juntos, estamos aquí porque hemos estado en la calle y porque si nosotros no estamos en la calle, está claro que hoy no tenemos absolutamente nada, no hubiéramos conseguido absolutamente nada, porque es una pena, pero también parte de los políticos, por no decir muchos de los políticos, los escuchan cuando salen en la prensa se quedan con el trasero al aire. Y esto es lo único que ha pasado aquí, mientras nosotros no, hasta que no hemos salido a la prensa, hasta que no hemos estado tocando las narices y la puerta de su casa, no ha pasado nada. Eso, mira, nosotros lo tenemos muy claro. Pero ¿sabes qué pasa? Que nosotros podemos organizar. De hecho, nos organizamos y teníamos absolutamente claro que o estábamos en la calle o no conseguimos nada. Porque es una pena. Pero a esta sociedad y a este gobierno, no a este y a todos en general, los ancianos no les importan demasiado. Tenemos un modelo... que este modelo que tenemos de gestión privada lo han hecho los políticos que en este momento también están en el gobierno, ¿eh? Es así de claro. O sea, este sistema de residencia pública de gestión privada que no beneficia a nadie, que beneficia exclusivamente al gestor que viene si puede y le dejan especular, es evidente que no nos lo ha impuesto nadie, lo han hecho los partidos políticos que han gobernado. De hecho, parte de esos partidos políticos pidieron votar por separado alguna de las
de la parte de esa moción. ¿Por qué? Porque entre muchas cosas se decía que se primase a las empresas del sector, del tercer sector. Evidentemente, pues hubo gente que no estuvo de acuerdo. Eso está muy claro, pero es que el problema nace, como decir, nace del sistema. Es que el sistema es malo. ¿El sistema quién lo hace? ¿Quién lo ha hecho? Bueno, los políticos, obviamente. Los políticos. Pero votaron por la persona. Claro. Y el pueblo de aquí de la niña. Sí. Bueno, a ver, Partal, en el punto este, nosotros pensamos que nosotros tenemos muy claro que no son asumidos. Tenemos muy claro que hay muchas más residencias que están. Nosaltres hem tingut una situació molt concreta, perquè en totes vam tenir una situació idèntica amb una constructora que va venir el que va venir. Per tant, nosaltres teníem molt clar que ens havien d'unir perquè nosaltres teníem una situació absolutament idèntica. Teníem molt clar que estàvem en una situació en comparació del que teníem fins un any abans, que era absolutament insostenible, perquè no podíem tenir 28 avis per dues persones o 28 avis que hi havia dies que estaven per una persona, perquè evidentment és insostenible. Hem tingut en aquest temps, des de gener fins ara, una mortalitat tremenda. Si fem una comparació amb la gent que va morir en el mateix període, l'any anterior, la comparació és absolutament bestial. Molt senzill, els avis no se'ls canvia, els avis no hi ha gent per canviar-los, evidentment infeccions d'orina, llagues, de tot. Per tant, i a més l'estrès que això suposa. Gent que podia anar al lavabo, que demanava per anar al lavabo perquè no tenia la possibilitat física de fer-ho, l'havien d'ajudar però podia anar al lavabo. I deia al familiar, mira, estic sola, l'ECA ha anat a les 12 que s'esperi fins a les 5 de la tarda. Algú se li acudeix i li dic, jo no podré anar fins dintre de 6 hores al lavabo. Aquesta situació, evidentment, ha generat no només les infeccions, gent que arribava a urgències, absolutament deshidratats, perquè la gent que no pot menjar, que té disfàcia, evidentment se li ha de donar gelatina. Hi ha unes hores per fer la hidratació. Si tu no tens gent, algú pensa que per 28 avis una persona o dues persones li podran donar la hidratació? És absolutament impensable. És absolutament impensable. Doncs evidentment aquesta és la situació. Nosaltres teníem molt clar que ens jugàvem molt, teníem molt clar que l'única manera de fer-ho és estar al carrer, però sí que tenim molt clar que nosaltres ara estem d'alguna manera potser a la recta final, jo només crec, nosaltres tenim molt clar que com a coordinadora seguirem funcionant, tenim molt clar que continuarem vigilant i que inclús quan es faci el concurs, nosaltres vam demanar veure els plecs, evidentment tenim molt clar que no ens deixaran. També hi ha una cosa que a nosaltres ens va sorprendre molt perquè vam parlar amb alguna de les empreses que no havien resultat adjudicatàries, alguna fundació, no? Vam parlar amb una fundació que havia estat en dos de les residències i ens deien, és que hi ha un problema en els plecs, el problema no és com fas tu els plecs, el problema també és com valores l'oferta que es fa cadascú. I aquests criteris de valoració, segons ells, s'havien canviat l'any passat. Es van canviar de tal manera que aquelles empreses amb un llarg recorregut en el sector no van resultar adjudicatàries. Però aquests criteris de valoració no són públics. Això ha de donar peu, òbviament, a l'arbitrarietat. Si tu no tens uns criteris que són que tothom pot saber com es valorarà l'oferta que fan, per exemple, d'activitats a la residència, com pots tu d'alguna manera controlar que aquesta adjudicació no es prima un per sobre de l'altre? O com controles que aquests criteris de valoració no estan primant a les empreses privades respecte de les fundacions sense ànim de lucre? Això és molt complicat. Evidentment, tenim molt clar que ho intentarem que tingui d'alguna manera accés a aquests plecs que s'estan fent, suposem que ja han començat a fer-ho, però també tenim molt clar que ens costarà molt. I per nosaltres aquesta és la clau. O sigui, que pensem que estem al final, però bueno, tenim clar que la seguretat absoluta no la tenim. També tenim molt clar que aquest és un problema en el que no estem sols i crec que aquest és un tema en el que estan treballant molt a la federació. Creiem que el problema, com deia abans, és el model i evidentment... Complementant una miqueta el que està dient ara vostè, suposo Lluís, l'estalvi que suposaven aquestes 5 residències és 1 milió d'euros a l'any, perquè veieu que l'estalvi era per una altra cosa, segurament. Jo volia comentar abans que
aquí la companya de la CUP em comentava el tema de la dona, que efectivament, o sigui, a la nostra planta en concret hi han ingressat 3 homes, i totes les són dones, però les visitants pràcticament són tot dones, menys algun hijo único, que és el meu cas, que ens toca, no? Però bueno, igual que no ens van donar un manual quan van néixer per ser pares, tampoc s'han donat un manual de cuidar els pares, no? Això és molt important perquè és una faceta que quan arriba el moment te la trobes de cop, no com el teu cas, però sí que en el nostre cas, però, bueno, el tema de dependència i tal. I tant amb aquest procés de la dependència com amb el procés que t'has dit, ens hem trobat que tenim moltes portes giratòries, que col·loquen a molta gent a molts despatxos, que al final no saps a quin assistent has d'anar, a quin departament has d'anar, a quin no sé què has d'anar, perquè tots són despatxos de portes giratòries, perquè la gent entra allà i es col·loca i després cada un defensa el seu despatx. Dic, que jo vinc a que em soluciones el tema, vale? No que em demanis un altre despatx, sinó un altre despatx, no sé què, igual que la cadena que hem fet als partits polítics, no? Que això te trobes i dius, hòstia, a quanta gent estem pagant, vale? Que són inútils, totalment. O sigui, és increïble l'experiència aquesta que te la trobes, no? Després, el primer, vaig entrar el 31 d'octubre. Abans estava en una privada, perquè ja no podia ser la Pere Virgili, vam tindre d'anar a privada. Ara amb allà vam tindre conflictes, també van denunciar la gent del Consell, vam tindre d'anar al penal i tal. Bueno, i tant. Entrem aquí i dic, hòstia, entro en una residència pública. Ja s'acaba la història. I llavors, el dia de la següent, dic, hòstia, però si és gestió privada. Diu, això no m'ho explica ningú. Bueno, això és una altra que te trobes. I en les 15.000 firmes que hem fet, hem conscienciat a tota la gent dels barris de que això és altra cosa. Vull dir, som gestió privada. Dic, hòstia, però com és gestió privada? Sí, sí. I a més, el menjador. Hòstia, estem conscienciant a la gent de que això, hòstia, està deixat a la mare de Déu. O sigui, clarament, eh? Són temes que van sortir i l'experiència et dona, no? I bueno, aquí jo crec que he tingut diversos factors que ens han animat i jo crec que la gent l'han portat, no? El primer factor és que s'ha demostrat, perquè bueno, els estudis que ha fet la Federació i Maria José que ha estat a sobre, de que en concret Esquerra Republicana i el govern l'han cagat amb els plecs. O sigui, al final van demostrar, i els senyors que estaven a dalt firmant, se van donar compte que els subordinats havien canviat els plecs, i la van cagar. O sigui, una demostració palpable de que l'han cagat i no es tocaven. Llavors es van dir, hòstia, això hem de fer-ho. Vale? Clar, com que estava tot el tema aquest, i nosaltres estem dient que s'estalviava un milió d'euros, que efectivament no es posaven, com em va dir un dia, no sé què és, la Gabriela, em va dir, però escolta, que això no ho tenim en una caixa, sinó que no els hem arribat a pagar, no? Però bueno, que podia passar alguna cosa amb aquests diners, no? Jo crec que al final tot això ha sortit, les mobilitzacions nostres, perquè diguem, tècnicament hem demostrat que estàvem malament tot això, que algú l'havia cagat força en aquest tema, i algú, pues, si no d'Esquerra o administratiu o el funcionari, s'havia portat alguna cosa, perquè bueno, hi ha moltes empreses camuflades, i sobretot el tema de l'organització nostra, no? Perquè vam començar la nostra residència, que els familiars estaven bé, altres residències no estaven tan bé, però la federació es va morir, es van funcionar, hem anat picant a partir d'aquell moment tots junts, hem anat tots junts a la federació, hem anat a la síndica i el síndic, més la síndica jo crec que ha tingut més recolzament, el síndic doncs, va més lent amb el tema, però la síndica s'ha volcat i després tots els partits polítics s'han anat una miqueta, hem anat amb ells a parlar i bueno, hem aconseguit una miqueta el recolzament. No? En aquest cas l'ha presentat Catalunya Sí que es Pot aquesta moció amb una interpel·lació i els més partits es portaven més a la Comissió de Benestar Social. Jo crec que ha sigut més pràctic això, nosaltres no teníem ni idea on havien d'anar, si havien d'anar amb una comissió o l'altra, però al final l'efectivitat que ha fet aquí ens ha fet. Jo sí que volia comentar que efectivament la lluita la portàvem nosaltres sols, no els treballadors d'aquest centre, i amb alguna mobilització s'han doncs, començat a afegir també, perquè és un tema que hem ido limant les pereses, perquè bueno, nosaltres hem parlat d'aquest tema i el Maria José volia parlar també del tema del maltractament, perquè tot això al final és un maltractament, no?
i a través del Col·legi d'Advocats hi ha una persona que porta aquest tema, i clar, el tema maltractament al final, si no aclareixes molt, sembla que sigui el maltractament dels treballadors, i evidentment dels treballadors no era, o sigui, el maltractament, és la situació que es dona, que amb una persona per cuidar 28 residents amb un nivell 3 de dependència i 75%, que no poden, és impossible. Llavors és una miqueta que és una lluita conjunta, que nosaltres ara, una vegada que estem amb això, volem continuar que els consells de centre siguin realment uns consells de centre amb uns reglaments que ens hem negociat per a les 5 residències mateixes en la Generalitat, que vinguin el representant de la Generalitat, que vinguin el representant de l'Ajuntament, perquè al final no s'entenen, que vinguin els tècnics, i que ja realment es debateixi, no? I amb aquests consells de centre estan els treballadors, i estem intentant fer ponts amb els treballadors perquè és una lluita conjunta, no? En el nostre cas, si els treballadors, vull dir, no és que no vulguin fer vaga, és que és una situació molt penosa. Vull dir, jo soc activista des de l'institut, dels 17 anys, no? He passat de tot, i he estat per tot els sindicats, i diguem, més radicals, menys radicals i tal, no? Però al final, la situació de cada empresa, vull dir, i els comitès i tal, és qüestió de veure cada lloc. Vull dir, hem de fer pinya i mica a mica anem introduint-nos. Nosaltres ara que estem una miqueta per intentar fer ponts amb tota la residència, hi ha una residència que hi ha un comitè que és més actiu i ja col·labora amb els familiars, però si tot això hagués d'ajudar a l'hagués portat des de l'any passat junts, segurament la mobilització l'havien tingut abans i segurament aquesta situació no seria d'ara, sinó faria alguns mesos que estaria solucionada, no? Però bueno, intentarem. I així com cosa curiosa, de que comentava en José que va sortir ahir i es va defensar per Junts per Sí, vale? per sort, després va votar i van perdre, nosaltres el que demanàvem també aquí dintre de la moció, bueno, Catalunya Sí que es Pot, a part de la part nostra, n'hi havia una cosa més, era que s'incrementessin les tarifes públiques, vale? I d'aquest increment, que està congelat fa molt temps, el 60% fos destinat a la millora del salari dels treballadors i el 40% la millora dels usuaris. O sigui que l'increment, vale, fos pels treballadors i pels usuaris, no per les empreses, vull dir, d'alguna manera i tal. Doncs un per si va sortir dient que ni d'això ni hablar. I que a més, però per sort van tindre 66 a favor i 60 en contra. Vull dir que al final, estiguis on estiguis i el país on estiguis, vull dir, la dreta és la dreta, vale? O sigui que és el tema. Jo dic, sí, que vull dir, al final tota la moció va sortir, també hi havia una que es va concretar en mocions també de la CUP i del PSC, que és el que comentaven abans dels controls, no? Que quan hi ha aquest control de treball dental no estigui ni el director ni ningú d'abans, sinó que es pugui fer i que realment ni hi hagi. Bueno, això és una miqueta el que volia comentar, el tema de l'organització ha sigut molt important, la coordinació i a través de la federació doncs, ens hem unit, hem creat la plataforma i que al final doncs, amb la força i tal, i unit evidentment amb els partits polítics per temes que més que els collons que anar-hi al Parlament a fer coses d'aquestes, doncs, que s'uneixin i tirar-ho cap endavant, no? Yo tengo una cosa sí que quería decir muy importante, que es que nosotros tenemos muy claro que no vamos a terminar, quiero decir con esto que los que hemos empezado en estas 5 residencias tenemos muy claro que tenemos un problema con los ancianos, que se puede volver a repetir en el próximo concurso o en el próximo gobierno y que por tanto la coordinadora Sonia Engrán dentro de la federación, nosotros queremos seguir estando ahí. Creo que en eso coincidimos todas las personas que hemos estado al frente en las 5 residencias. Tenemos muy claro que esta es una solución ahora, pero que la única solución de futuro es evidente que es que pasa porque hay un control y porque y es una pena, pero si los ciudadanos no están al tanto, si los ciudadanos no controlan, se nos va a escapar de las manos. Por tanto, nosotros pensamos que una vez que nuestro tema esté resuelto, es nuestro tema para ahora, pero que vamos a estar ahí y que creemos que hay que darle fuerza a esta coordinadora, a Sonia Engrán, porque creo que hay muchísimo trabajo que hacer, creo que hay muchas residencias, y en eso coincido con Teresa, que hay muchísimas residencias que yo estoy segura que están muy mal. De hecho, vino a vernos una residencia el último día de la reunión de Hospitalet, que era para llorar. O sea, aquello era
O sea, a los ancianos les dan de comer, no sé, vosotros que sabéis, me gustaría que me dijerais si eso es así, con una especie de jeringa grande y se lo enchufan a lo bruto. O sea, es decir, de hecho, hay muchas muertes, lógico, pero es que es increíble, o sea, en el que, pues, dicen, oye, es que no estoy de acuerdo, pues, como te voy a enviar a los colombianos, te voy a aguantar las piernas, o sea, de este nivel. Por tanto, sí, es bestial. Por tanto, creemos que la ciudadanía tiene que tener muy claro que ahora tienen a sus familiares, pero que es el futuro de una gente que tenemos determinada edad y que, por tanto, ahí creo que hay un trabajo que hacer y que tenemos que concienciar no solo a los que tenemos ahora personas mayores en las residencias, sino creo que a la ciudadanía. Y ahí nosotros creo que tenemos un trabajo que hacer. Gracias. No, ya se me oye, ¿no? Sí. No, quería hacer referencia. Bueno, primero de todo, creo que estamos en un sistema absolutamente perverso, pero a todos los niveles. O sea, todo lo que afecta, todo lo relacionado con la cura, con las personas vulnerables, con los sectores más desfavorecidos, más empobrecidos. Es decir, estamos en un sistema que realmente pues no lo queremos ver, y también hay una responsabilidad social. Es verdad que los políticos y las políticas hacen, pero también es porque les dejamos, ¿no? Y aquí yo quería hacer mención en concreto a los sociosanitarios, que también entran dentro de la red de utilización de las personas mayores, que en un momento determinado pueden estar en su casa, van al hospital porque se caen, pero van al sociosanitario, o están en residencias como residentes y necesitan intervención y van a sociosanitarios, y estamos en lo mismo. Estamos en la misma situación. Sociosanitarios con ánimo de lucro, tenemos Isabel Roch, tenemos el Isabel Roch en la zona nuestra, por ejemplo. Bueno, pues como plataforma, como estamos más volcados a la al tema sanitario, pues hemos hecho intervención, hemos hecho ocupación en el sociosanitario, hemos estado dando la vara, hemos traído a todos los gerentes de la empresa a sentarnos en la mesa. Me refiero, lo digo no por poner una medalla, sino porque es la única vía de lucha, la organización vecinal, la conciencia de que este mundo ha de ser mejor para nuestros abuelos, sobre todo, que se lo merecen, y para nuestros hijos que vienen en el futuro. Sociosanitarios. Tema que entra dentro del paquete de atención allí en general. Y aquí se ha hecho mención también a la rehabilitación domiciliaria. La ambulatoria es más pública. La ambulatoria, los pacientes, las personas van. Pero la rehabilitación domiciliaria está dada a lotes, a empresas cutres, como una mala cosa, pero cutres, o sea que van. Yo creo que es peor que la fisiogestión y tal, con la connivencia total de CatSalud, porque en el momento que se empezaron a dar en 2012 los contratos a fisiogestión a toda Cataluña, el señor Padrosa, que era director de CatSalud, era apoderado al mismo tiempo de no sé cuántas empresas de fisiogestión. Y eso ha sido público, y eso se ha dicho, puertas giratorias, connivencia. Entonces, rehabilitación domiciliaria. Detectamos casos, UTEACER, no, Barrio San Andrés, no sé qué. Nos hemos puesto en marcha. Tenemos 6.000 firmas ya recogidas. Tenemos plenarios donde se han pasado por plenario las mociones de San Andreu y de No Barrio, los llevaremos. Y todo junto iremos a CatSalud. Y les vamos a decir que queremos que sea Valle Verón como hospital público, que los 900.000 euros que estamos pagando a esta empresa cumple, que vaya al servicio de trauma y rehabilitación, que para eso tenemos un hospital de referencia del mejor de Cataluña, que sea este hospital que haga ese servicio en condiciones de dignidad, de atención, de continuidad. Y en esto estamos. Mensaje: necesitamos mirarnos, escucharnos, unirnos en sus zonas, en sus barrios. Y es la única manera para defender el futuro. Gracias.